particular d'observar i deixar-me meravellar. Llavors, clar, això em porta a no voler inventar, sinó mirar el que ja està fet. M'atreia buscar la bellesa en el nostre context. I així neix l'interès per pintar flors i plantes que ens envolten. Joana Santamans va créixer en un entorn natural i sempre l'han atret els animals i les plantes. Es va plantejar estudiar biologia, però va pesar més la vocació artística i ara s'apropa a la natura com a pintora. No busco l'hiperrealisme perquè vull que hi hagi la meva petja, busco la pinzellada, que sigui pictòric. És una mica el que feien els científics del segle XIX, que al final eren artistes que anaven a observar la natura. Em sento com una naturalista ara. I totes aquestes imatges creades amb aquarel·la i oli, moltes en fons negre per ressaltar més els colors, formen part de l'herbari il·lustrat que acaba de publicar. Segon volum de la sèrie Vida, que va arrencar amb un llibre sobre animals. 2 anys de feina detallista i precisa d'aquesta pintora a qui li agrada treballar sobretot en gran format i que no descarta continuar publicant llibres sobre altres famílies d'animals i plantes. Entre arbustos trobem el llibre escrit i dibuixat per Maria Hess sobre com el descobriment del plaer li va suposar culpa i vergonya que va superar gràcies a l'exemple d'altres dones valentes. Nòrdica reedita El Río d'Anna Maria Matute amb il·lustracions de Raquel Marín, un passeig per la Rioja a través dels ulls de la protagonista que torna després d'11 anys als paisatges de la seva infantesa. A la invención ocasional, la creadora de la saga de les dues amigues, la italiana Elena Ferrante, recull els textos publicats durant un any a The Guardian, il·lustrats per Andrea Uccini. I el prestigiós pedagog José Antonio Marina ha omplert de dibuixos una història visual de la intel·ligència, en què vol explicar com els humans hem creat l'intel·lecte nosaltres mateixos. Un altre llibre il·lustrat ens porta a l'estudi de la seva autora, Lucy Gutiérrez. Treballa sobretot per la premsa nord-americana, però quan no dibuixa per encàrrec, els seus quaderns s'omplen de línies esquemàtiques en tinta. Una creació en blanc i negre present en el seu treball més personal, com el manual d'autodefensa que acaba de publicar. Per una banda és com depressiu, però per una altra està fet amb humor i amb la intenció de riure de les misèries nostres i de les desgràcies que ens passen. La família, la parella, els amics, el dia a dia que no sempre és fàcil. Cadascú troba com la seva manera d'enfrontar-se al dia a dia de la vida i normalment fotem la pota sovint. És la resposta d'aquesta creadora a la proliferació de missatges sobre una suposada felicitat que difícilment s'assoleix.